Us presentem la col·lecció Pont de Matemàtiques. Són 6 quaderns, un quadern per quan s'acaba el curs. D'aquesta manera treballarem de primer a sisè les matemàtiques. L'objectiu d'aquests quaderns és repassar els conceptes bàsics de matemàtiques. Els quaderns de tercer a sisè inclouen solucionari al mig que es pot extreure. Aquests quaderns contenen els exercicis fonamentals i bàsics, el contingut curricular mínim per passar de curs. El nostre objectiu és que quan arribi el següent setembre estigui ben preparat per incorporar-se a les aules.